Presentem el nostre taller de teatre per a totes les edats, joves i més grans. Noves classes telemàtiques de teatre durant el confinament amb el Vicenç Pedro. El nostre taller de teatre. Cada dimarts tenim una cita amb el teatre. Vine. Instruccions per al taller de mim. Exercici de mim del taller de teatre. Plantejament de la representació. Per la part exterior d'una porta de vidre apareix una empleada de la neteja amb una galleda que conté una mascareta, unes ulleres protectores, un guants de goma, un neteja-vidres tipus pistola, una regleta neteja-vidres, una camusa o drap per la pols. Encara despistada de no conèixer el terreny, mira a dalt de la imaginària porta i a banda i pensa, deu ser aquí. Deixa la galleda a terra i es posa la mascareta, les orelles i els guants. Agafa l'esprai neteja-vidres i polvoritza 4 tocs la porta. Acte seguit, li passa la regleta 4 o 5 passades. Dóna un pas enrere i observa com ha quedat. Veu una mota. Escandalitzada, es treu la camusa amb la qual s'embolica la punta del dit índex amb el que grata la mota que no se'n va. Li tira el baf del seu alè 2 vegades i repeteix l'operació amb la camusa. Dóna un pas enrere i observa com ha quedat. Bé. Excepte els guants, es treu la resta de la parafernàlia, que diposita la galleda i intenta obrir la porta empenyent cap endintre. Per la banda esquerra, no s'obre. Empeny pel costat dret, tampoc s'obre. Pensa, que estrany. Dóna un salt, no s'obre. 2 salts i tampoc s'obre. 3 salts i tampoc. Dóna un pas enrere. Es mira la porta molt pensativa i per fi s'obre la porta corredissa. Somrient, torna a fer el senyal d'èxit. Assagem força. 1, 2, 3 i més intens. Llums, càmera i acció!